tothom. Sent bé? Em pots que sí. Estimats patrons, socis de la Fundació, simpatitzants i amics, bon vespre a tothom i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest tercer aniversari, sopar d'aniversari per tercer any consecutiu, no? Tercer any i efectivament el temps passa volant, però no es tracta d'un any qualsevol, com sabeu. Avui presentam la primera edició, per tant, històrica, dels Premis Gabriel Maura de relats curts en mallorquí. Per què neix el Premi Gabriel Maura? El Gabriel Maura és un concurs obert a tots els públics i que cerca promoure l'expressió literària en mallorquí, tan malmenada els darrers anys, per la pressió del català estàndard i per posar fil a l'agulla a una literatura en mallorquí. Per tant, per dignificar les nostres modalitats i, en definitiva, normalitzar, que és el que significa, el seu ús en els àmbits més formals com la literatura, d'on han estat arraconades i d'on mai haurien d'haver estat arraconades, molt manco encara per una llengua insípida i de laboratori. El relat curt en mallorquí ha tingut dignes representants a lo llarg de la història: Gabriel Maura, Bartomeu Ferrà, Miquel dels Sants Oliver, Pere del Camp Terapenya o el mateix mossèn Alcover. Una tradició que presenta avui el seu màxim esplendor una tradició que presentava el seu màxim esplendor a cavall entre els segles XIX i XX, però que llavors, avui, desgraciadament ara sí, va perdre força fins a bon i bé desaparèixer. Per tant, el Premi Gabriel Maura neix amb un doble objectiu. Per una banda, retre homenatge a un dels grans escriptors de la literatura mallorquina com va ser Gabriel Maura, autor dels celebradíssims aiguaforts, que les nostres institucions desprecien, estimant-se més així promocionar una literatura que no us és pròpia, i per altra banda, per dignificar i prestigiar la nostra llengua mallorquina amb un concurs literari de relats curts com se mereix. Ara més que mai, que representants públics de les nostres institucions no fan sinó, tot el contrari, desprestigiar-les. En tos de promocionar el nostre, cap ajuda en el mallorquí i totes les ajudes possibles en el barceloní. Sense anar més enfora, després ahir coneixien la notícia de que per enèsima vegada la mal anomenada obra cultural balear, que jo sempre els he propost que es baratin el nom i que es posin obra catalanitzadora de Balears, va rebre 65.000 euros de l'Ajuntament de Palma el 2010 i el 2011 i només en va justificar 100.000. O sigui, que damunt de renegats, lladres i mentirers. Bravo! I mentre els quatre espaviladors de turno segueixen xuclant de la mamella, o sigui, de les nostres butxaques, el mallorquí se mor. Un año más es de menester tener unas palabras de agradecimiento para todos aquellos castellanoparlantes que, aun no teniendo como lengua materna la de Ramón Llull, nos acompañan hoy aquí y en el día a día de la Fundación, que no son pocos. Que el Premio Gabriel Maura haya nacido, así como la Fundación Jaime III, para defender y promocionar el mallorquín, el menorquín y el vicenco, no es incompatible con ser ciudadano de habla castellana, ni de cualquier otra habla del mundo. Nuestro amiguete común nacionalista vientos que no es posible defender el balear y hacerlo en castellano. ¿Quién puede sostener, me pregunto yo, tal mediocridad? Tan solo un necio o alguien cegado por la ira. ¿O acaso no defendió en su día nuestra causa el gran Miguel de Unamuno en su obra Andanzas y Evidencias Españolas en el año 1916? Por cierto, Franco aún no había llegado al poder. Lo digo porque ya saben por qué lo digo, ¿no? En fin, leo textualmente. A donde quiera que voy, me gusta leer en la lengua del país. En Portugal apenas leo sino en portugués. Y ahora aquí, en Mallorca, leo en mallorquín. Pero cuidado que lo sea y no catalán. Los literatos mallorquines y los intelectuales en general son catalanistas. El gran poeta Joan Alcover, después de haber estado mucho tiempo haciendo versos en castellano, se puso a hacerlos en catalán y no en la lengua de su país. Sobran las palabras. Curiosamente, son los mismos que en cada Barça-Madrid despliegan gigantescas y abominantes pancartas con el lema Catalunya Next State of Europe. Véase aquí la hipocresía y la calidad del discurso de los sabios.cat. Y digo, nuestro amigo común, véase aquí también la ironía, porque es el mismo que a nosotros
nos prohíbe y censura cualquier iniciativa en nuestras modalidades lingüísticas insulares. Y es el mismo que a vosotros os reduce, coacciona y persigue cualquier presencia de la lengua castellana en Baleares. En definitiva, sabéis que hablar castellano no os hace menos baleares, así como a nosotros hablar mallorquín, menorquino y vicenco no nos hace menos españoles. Sois tan mallorquines y baleares como nosotros. Y es más, os pedimos que no nos dejéis solos. Formáis parte de nuestra sociedad y desde hace ya muchos años. Os queremos, os necesitamos, ayudadnos a librarnos del yugo del pancatalanismo, ayudadnos a construir unas Islas Baleares libres de nacionalismo. En fi, ens enganaria si digués que el que fèiem avui aquí és presentar simplement un concurs per defensar el mallorquí. És cert, ho és, però la nostra lluita va molt més enllà. Avui som aquí per perdre la por a dir la veritat. O millor dit, som aquí per aconseguir que a través de la pressió de la societat civil, els autèntics protagonistes del segle en el que vivim, aconseguir que els nostres polítics, com a representants d'aquesta societat civil, perdin la por a defensar el mallorquí, el menorquí i l'eivissenc, però que ho facin de debò. No només de forma retòrica, sinó de forma efectiva. No només de boca, sinó en fets, sense complexes, sense mitges tintes i en sentit comú. Des d'aquí demanam als partits polítics constitucionalistes que, si creuen en la defensa de les modalitats insulars i en la convivència entre el balear i l'espanyol, que no tinguin por, que no mos defraudin més i que aquí està la Fundació Jaume III per oferir tots els seus servicis i ajudes possibles a aquells ciutadans, institucions o partits polítics que tinguin un poc d'estima per lo nostre i vulguin emprar i defensar rigorosament el mallorquí, el menorquí i l'eivissenc. Si d'una vegada per totes i de debò estan disposts a fer-ho, nosaltres estem disposts a acompanyar-los. Moltes gràcies a tothom i bon profit. Per mi no hi ha en el món més que la roca. Pàtria, si jo et deixava qualque dia, se cerca de sa pena, que de sa pena no moriria. Se cerca de sa pena, que de sa pena no moriria.